En este vídeo el que farem és aprendre com es creen els diversos tipus de document en Google Drive. També intentarem compartir, en un primer moment, compartir un document perquè és el mateix sistema idèntic al sistema que utilitzem a l'hora de compartir les carpetes. Per tant, com es crea un document? Molt fàcil. Si el creem des d'ací, document, veieu, crea, document, presentació, així tenim. El primer document són els documents de Word tradicionals però en versió Google Drive. Les presentacions són els documents de diapositives, els PowerPoints, per entendre'ns. Els fulls de càlcul són l'equivalent de l'Excel. Un formulari no correspon realment amb cap element de l'Office, però sí que serveix per a fer formularis en línia i que ens permeten arreplegar dades. Després tenim una eina per a dibuix i l'eina de creació de carpetes. Més enllà d'això hi ha taules dinàmiques, scripts, etc. Això són per a usuaris més avançats i en això no ho tocarem de moment en este curs. Per tant, si creem un document, com que recordeu que teníem seleccionada així la barreta roja dins d'esta carpeta, ens crearà el document dins de la carpeta que tenim seleccionada. Ens obri un document en el qual podem escriure, és igual que un Word, com un processador de textos, li canviem el títol, que és la primera cosa que hauríem de fer, guardem i ja tenim el títol del document, i si venim ací, observem on tenim emmagatzemat el nostre document. Molt fàcil de consultar després, ens movem a l'explorador de Google Drive i veiem que dins de propostes de pagament hi ha la carpeta 2012-2013 i dins de 2013 què tenim? El document de prova que acabem de modificar o de crear en aquest cas. No té cap més dificultat, és simplement crear això. Després, la manera més ràpida segurament per a crear documents és vindre a la carpeta, fer clic en la fletxeta o amb el botó dret i crear el document que toque, full de càlcul, document, etc. Creem ara un document de presentació perquè vegeu simplement com és l'entorn. És molt senzill, també molt intuïtiu, molt similar, molt semblant a un PowerPoint, per exemple. Tenim el fons que podem seleccionar, fons clar, etc. I sempre el nom, si tornem a la carpeta en què teníem els nostres documents, el nostre disc dur virtual, observem que dins de propostes de pagament hem creat, dins de propostes de pagament, dins d'horaris, hem creat la presentació de prova i tenim també dins d'horaris les propostes de pagament. Ho veieu? Estos documents que hem creat, si vos fixeu, en este cas està dins d'horaris i per tant horaris és una carpeta que comprovem no està compartida, únicament la tenim amb nosaltres com a propietaris. En canvi, el document que hem creat dins de 2013, de la carpeta 2013, com que la carpeta està compartida, si mireu el document, comprovareu que efectivament també està compartit amb la mateixa configuració que la carpeta. Visualització de tot el món que tinga l'enllaç d'aquest document i compartit amb una altra adreça que pot editar el document. Esta és la manera més fàcil de gestionar documents, crear-los dins d'una carpeta, ja està compartida, per tant no hem de recompartir la carpeta. En canvi sí que podem, a pesar que esta tinga uns privilegis a l'hora de compartir documents determinats, sí que podem vindre a este document i compartir-lo d'una manera diferent. Això es pot fer o bé des d'ací mateix, botó dret, compartix, veieu? I així podem eliminar, per exemple, que no puc accedir, i este document tindrà una manera de compartir-se diferent de la de la carpeta, o entrar al document directament i en compartix, veieu? Ja no apareix Héctor
com a persona que pot accedir i editar el document. Veieu? Són dues maneres diferents d'accedir a la manera de compartir el document. I amb això tenim com es crea un document de Word. La manera d'usar el document de Word és idèntica a la manera de fer-ho en el Word. No té més complicació.